Els sons i la música m'han donat la capacitat o la possibilitat de ficar en acte la intensitat, la creativitat i la comunicabilitat a través de com el cosmos se manifesta sonorament. Jo el que busque és, la prèdica és, tot el món és artista, si vol, i el món i nosaltres hem d'estar en concordància. La música és un compromís amb el context. I el context i nosaltres ens han d'entendre. Per tant, sortir de l'auditori i a veure ahir què fem. Soc un creador de grup o buscador de grups. És una tasca que significa un compromís dinamitzador de lo que hi ha i de lo que no n'hi ha en una comunitat. El primer grup que jo crec important és el grup Actum. I Actum té un nom especial. La música és fer, no reproduir. Oferia el que no existia, música que fem nosaltres, que partia de la idea de que música és expansió i de que música és emancipació i que música és llibertat i que música és fer les coses nosaltres i no a comprar-se un disco i clavar-se'l en casa. Una vocal. Una vocal. Con una consonante. Una vocal. Con una consonante. La primera vocal. Y una vocal. Con una consonante. Con la primera consonante. Una vocal. Hasta que en el 79 volguérem fer algo més important i ahir s'inventarem ja el Festival d'Ensems. La meva idea bàsica és la idea bàsica que ha revolucionat el segle XX i és que tots som artistes, si volem, si s'ho prenem en sèrio, si rasquem i si se preparem i si se comprometem. Això és Ensems. I encara està viu, que això és una meravella, que hagi pogut continuar la idea. Pues ja és el més antic de música nova, és el més antic de tota Espanya ja des de fa anys. Les nits d'Aialoyar, per mi és el final d'una cadeneta i ha sigut en Espanya el festival més important per a introduir les praxis d'art sonor en Espanya. Un de sol a sol és la celebració a través del so d'una nit comunal. No hem perdut mai l'interès de lo desconegut. I la nit té totes aquestes coses, por, misteri, metafísica, mística i al mateix temps ganes de que surti el sol. Les meves partitures són un foraet d'algo distint. I n'hi ha molts foraets en el món. I se'n van més enllà del mercat, se'n van molt més enllà del món simfònic i això té un petit testimoni per recordar-lo i que ajuda a recrear aquest foraet que jo busco. M'entrene. Porta 50 anys fent partitures rares, que tinguen pentagrames, però també octogrames, unigrames, duogrames, trigrames i tetragrames. I un pot viatjar en la vista i traure de tot això sons. Hi ha tota una tradició de la humanitat, des de Pitàgores i antes fins ara, d'invenció d'instruments. Jo tinc una col·lecció de paelles i amb elles les fiques d'una manera factible i jugues com a músic. I sona com un mal gong. Quan uno fa les coses amb la il·lusió de treure-li l'ànima, l'ànima sempre està ahí, les coses sempre tenen una ànima sònica.
Música és llibertat, i si és llibertat n'hi ha una cosa que es diu improvisació, que hi ha hagut sempre improvisació en totes les cultures del món. I n'hi ha ara una que és eixir-se'n inclús de les cultures conegudes i anar allà on ens dona la gana, que es diu free improvisation. I entonces uno, amb la circumstància, amb el dia, amb l'aire que fa, uno, amb aquest instrument, li trau ahir el que li dona la gana, segons on està, segons qui té davant i segons com està de fatigat o d'il·lusionat. I estem fertilitzant el món. La nostra vida és volar.